Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 23 de maig, tertúlia 147 de la temporada. Un jutge de Pennsilvània ha decretat que un districte escolar de l'Estat permeti les activitats extraescolars al Club Satànic, fet que s'ha considerat com una victòria de la llibertat d'expressió i la llibertat religiosa, ja que el jutge s'ha cobert amb la primera esmena de la Constitució dels Estats Units. Això sí, el club adverteix que no s'hi formen part d'aquest moviment satànic i que no es podran vendre l'ànima al diable, ni fer-se milionaris, ni unir-se als Illuminati, i que no faran ni donaran instruccions per adorar el dimoni. En fi, en què un país on els jutges condemnen a professors d'escola per mostrar a classe el David de Miquel Àngel, es dediquen a enlairar el que en diuen satanisme, però que no expliquen massa bé en què consisteix. Obrim el nostre programa. Durant aquests dies ja sabeu que ens acompanyen els candidats als comicis municipals del 28 de maig per la ciutat de Manresa. Avui el nostre convidat és Josep Lluís Javaloyes, que és el candidat del Partit Popular, va ser regidor en dos mandats a Sant Joan de Vilatorrada i ara aspira a ser-ho a la capital del Bages. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Saludem a l'Antoni Negro, benvingut, gràcies per seguir. Gràcies pel pin del Barça, que aquest és especial, eh? Són campions. Sí, de poca cosa, no, no s'ha costat, campions. Encara que el Madrid no s'ha regalat gran part, però sí, bueno, sí. Clar, perquè perdem molt partit i, sí, i llavors això, però bueno. I donar les gràcies al Pep Guardiola, perquè home, gràcies al tant, Pep el Madrid no està més amunt, no, i que va ser el que vulgui a la final, però ja no hi tenim el Madrid, o sigui, estem contents. Això, les coses sí, van així, Àngels Fuster, ja veus? Els del Barça som així, anem a pinyó fixa. Molt bé, avui tenim el nostre convidat i per tant volem que sigui el protagonista d'aquest programa, i en primer lloc, Josep Lluís, anem a conèixer el teu perfil. Endavant. Josep Lluís Javaloyes Vilalta és el candidat del Partit Popular a Manresa per les properes eleccions municipals del 28 de maig. Javaloyes va néixer a Manresa l'any 1960. És criminòleg i té un màster en ciberdelinqüència. Laboralment ha treballat sempre en el sector privat i ha creat dues empreses, una d'elles encara en actiu. Pel que fa a la seva carrera política, Javaloyes és afiliat al Partit Popular des de l'any 1983. Ha encapçalat la llista del Partit Popular al municipi de Sant Joan de Vilatorrada des de l'any 2000 i ha estat regidor del mateix ajuntament del 2011 al 2019. Actualment és el president de la Junta Local del PP a Manresa i coordinador del partit a la comarca del Bages. Li agrada la lectura, el seu autor preferit és Arturo Pérez Reverte i pel que fa a la música li agrada la dels anys 80. També és aficionat a la pintura i li agrada pintar a l'oli, i en l'àmbit esportiu li agrada anar en bicicleta. Josep Lluís Javaloyes participa activament del teixit associatiu del municipi de Manresa i també de Sant Joan de Vilatorrada, on resideix actualment. Forma part de l'entitat Armats de Manresa i participa activament de la Fira de l'Aixada de Manresa. Molt bé, doncs aquest és el Josep Lluís Cavalés. No sabia que eres criminòleg. Sí. De formació, sí, sí, no de professió. Sí, sí. Carai. Sí. I per què vas triar aquesta carrera? Bueno, jo quan als 20 anys vaig començar a estudiar ciències empresarials, passa que no vaig acabar-ho per motius de feina i tal. I llavors, quan em van mig jubilar ja de la feina per temes d'enfermetat, doncs vaig estudiar criminologia als 50 anys. És que quan sents criminologia ja penses en les sèries aquelles de televisió. No, és totalment diferent. Una cosa ah, sí? És, sí? Una cosa és criminalística i l'altra és criminologia. Ah. El que vas per televisió, bàsicament, és criminalística. Uh-huh. És a dir, que la criminalística el que fa és buscar els indicis que et dona el culpable, que et busca la persona que ha fet el que s'està investigant. I la criminologia et dona l'estudi de l'origen del delinqüent i per què ho està fent. Ah, sí, els psicòpates i totes aquestes sí, coses. Tot això és un... Que té a veure més amb la psicologia, poder. És bastant transversal. La criminologia és bastant transversal, toca temes sociològics, psicològics i criminològics, evidentment. I a tu que t'agrada llegir, t'agraden les novel·les aquestes no, de Dolores bueno, Redondo no, i d'aquest tipus de, que van al darrere de psicòpates, Mary Higgins Clark i tot això? Jo prefereixo llegir vull dir, els fets reals. Ah. Vicente Garrido i tota una gamma d'autors que estan... Que, bueno, que n'hi ha moltíssim, vull dir... Sí, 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 sí.
el que és ficció està bé, però hi ha moltes coses que dius, jo això no ho trobo, bueno, sabem d'acabar el tema, aquest modus operandi no és massa correcte, o aquesta firma de psicòpata no acaba d'enquadrar aquí, però bueno. Allò de mentes criminales, quan sí, diuen, vamos no. a estudiar el perfil, i llavors et van dient, sí, és això? Mentes, sí. Això és criminologia. Exacte, exacte. Ah, no, mentes criminals està basat en fets reals, eh? Sí, sí, sí. És una sèrie que busca personatges reals. I justament un dels que estan allà fan novel·les de fets que s'han produït, un dels protagonistes. Sí. Molt bé, et consideres un veterà de la política? Jo em considero un veterà per edat de moltes coses, però no de la política. La política és una cosa, per mi és com, no és que sigui un hobby, però en realitat sí, és una cosa que m'agrada fer i disfruto fent-ho, i per això estic a la política. Uh-huh. Però veterà de la política, si ho dius per l'edat, home... No, ho dic per l'experiència, eh? Perquè tu has estat ja en mandats bueno, a Sant Joan de Vilatorrada, sí. Ho dic per això. Bueno, per experiència sí, he vist bastantes coses a la política. Faig una altra pregunta i entrem en diàleg, com vosaltres vulgueu, perquè, clar, jo em plantejo, has viscut campanyes a nivell de Sant Joan de Vilatorrada. Has notat molt la diferència amb Manresa? Sí. Sí? Sí. En quin sentit? Bueno, és molt diferent. Bueno, Sant Joan de Vilatorrada té la seva manera de fer i és complicat i s'ha de treballar moltíssim, però Manresa s'ha de treballar moltíssim més. Ja. Yeah. Moltíssim més. Moltes més entrevistes, moltes més... internet. Vull dir, has d'anar... Bueno, hi ha més gent i has de convèncer més gent i, clar, has d'estar més llocs. Ja no estan de... Sí, bueno, de convèncer també, suposo, clar, i arribar i fer el teu missatge, però és que has d'anar a tot arreu i a tot arreu has de ser-hi i sort que hi ha un bon equip que et va acompanyant i et va, més o menys, no assessorant, però et va portant, però ja em tens que, més o menys, encaminar la campanya. M'imagino que la dificultat deu ser més gran, si ja és Barcelona i ja és Madrid, aquí ja deu ser, escolta'm... Jo penso que per portar aquestes campanyes a nivell d'altres municipis més grans, tot està en funció de l'equip que portis. Vull dir, el candidat, no és el cas d'aquí Manresa, però els candidats a Barcelona, candidats a ciutats més grans, molt bon, vull dir, es belluguen però no els van dient, punt. I no poden decidir si vaig aquí o vaig allà, o vaig a aquest mercat o vaig a l'altre. Jo, en canvi, afortunadament puc decidir si vull anar a aquest mercat o vaig a l'altre o vaig a tots dos. Home, tenies una experiència, la del teu germà, que saps com anava tot això aquí a Manresa, bueno, que no s'havia presentat. Jo, el meu germà, no m'hi ficava amb la posició que em feia. No tenia... Però no t'ha assessorat, no t'ha dit, aquí les coses van d'una altra manera. El meu germà m'ha dit... Fora. Exactament, però bueno, no. No, però que està molt bé, perquè cada qual té la seva manera de fer les coses, exacte. No? Tot i que me lo recordo, perquè era una persona molt dialogant. Jo he conegut a dues persones, la Pilar també, amb ell sempre he sigut respectuós com qualsevol idea, o posar-lo, i una altra era, que vam tindre la sort de conèixer a Dolors Montserrat, tu també, mare, Dolors Montserrat, mare, sí. No la filla. I sempre ha sigut una persona molt respectuosa, molt atenta i respectant les idees de les altres. I això té vàlua, això és important. Però, Toni, tant mare com filla són dues persones molt dialogants. Et prometo que el dia que tenim pendent una visita de la Dolors Montserrat aquí a Manresa, et convidaré aquell dia perquè coneguis també a la filla, la Dolors Montserrat, sí. Perquè realment també és una persona molt... Però a la mare, les vegades que havia vingut, tu te'n recordes, sí. I aquí, bueno... Chapo, vull dir, no coneixia. I con el teu germà, les vegades que havia vingut aquí a la tertúlia, sempre ha estat molt respectuós, cosa que no puc dir d'una altra formació política o representant de formació política, però bueno. No, a part que amb el Xavier vam conviure molt quan vam fer l'Auca de la Llum, que ara ja fa 16 anys, que estàvem a dos mesos de les eleccions, també. Sí. Però això va afavorir molt un diàleg i una entesa entre tots els partits. No, però la Dolors Montserrat Culleré és molt, molt propera, i ha fet molt territori aquí al Bages, i ha voltat a tot arreu, ha estat a tots els municipis, tots els presidents locals en aquell moment la coneixien, i havia estat amb tots. Vull dir, si faltava alguna cosa, tu li demanaves amb ella, si ella podia ajudar-te, doncs t'ajudava. A mi va vindre a Sant Joan a fer la meva presentació, jo cantat de la vida. I en canvi la filla és més... Bueno, és propera igualment, és una persona excel·lent, passa que, clar, la vida l'ha portat a anar
a Brussel·les, de ministre, i ja no ha pogut tenir tanta relació propera. El que deies tu, que llavors ja no poden ser ells, llavors ja els porten. I tant. Ja és una altra història. Tu en aquest cas has pogut ser tu totalment, fent la campanya, que això és molt important. Inclús, perdó, inclús el programa, vull dir, l'he pogut fer a la manera que jo he cregut convenient i a la manera que he vist adient per fer-ho i en funció de les necessitats que pensava que tenien la gent del municipi de Manresa. Ara parlarem del seu programari. Dir als nostres companys tècnics que tenim l'Antoni Negro, l'Àngels Fuster i el Josep Lluís Javaloy. És que acabo de veure que han posat que eres el Josep Maria Badia. I no el Toni, de moment encara no és el Josep Maria. No, som molt a mi, però no vull suplantar. Encara no és advocat. Exacte, no vull suplantar i menys ser un advocat i una persona com en Badia, tu. Vaig llegir que t'encantava l'Arturo Pérez Reverte. Sí. Dic, posa llegir... Sí. Faré una pregunta. Com jo soc un lector empedernit, sí, després de la Pilar, l'últim llibre d'Arturo Pérez Reverte, que es diu Revolució, i se situa a Mèxic, apareix una frase que te volia demanar què penses. I és quan el lugarteniente del Pancho Villa va a visitar-lo i li diu... Y lo ve en un rancho fabuloso. Y entonces dice, Panchito, qué bien vives. Y Pancho contesta, mira, o estás arriba y robas, o estás abajo y te roban. Una frase que de seguida me la vais a copiar en las citas. ¿Qué opinas d'aquesta frase? Aquesta frase la pots traslladar, si és Pancho Villa, la pots traslladar perfectament amb la qualsevol de Podemos. O del Partit Popular. No necessàriament. Perquè... També. Si traslladem, tenim molts partits on traslladar. Home, de viure en una casa... Quan, vull dir... No, jo dic amb l'aspecte de robar, eh? De robar, sí. Hi ha molts partits que se'ls ha acusat i que hi ha persones que estan a la presó, eh? Sí, jo en aquest cas entenc que el lugarteniente. Exacte, sí. El lugarteniente de Pancho Villa li estava dient, tu, que mires tant per la gent i mires tant per una cosa de la gent, com és que tu estiguis vivint en aquesta villa, ¿vale? Pues és el mateix que Podemos, ¿vale? D'entrada, viuen o pensen que poden aconseguir coses per tothom i anar buscant subvencions per aquí, i llavors van i es compren aquella casa que li costa una milionada, que se la van comprar entre els dos, suposo, amb molts esforços, suposo, i pagada, suposo, per ells mateixos i per els seus pares, poder, no ho sé, però aviam. Clar. Jo m'ho mirava des de l'altre punt de vista, de que, doncs, a molts partits polítics, i això ho hem vist, que tinguin la posició que tinguin a la seva vida habitual, doncs que hem vist que han anat a parar a la presó perquè se'ls ha acusat d'haver fet, diguem-ne, trampes en moltes coses. Tenim molts casos avui en dia, de tots els partits, eh? És una llàstima, és una llàstima que això sigui així, però penso que és una minoria de polítics que fan aquestes coses, el que passa que és el que més surt. Home, afortunadament, perquè si no ja estaríem a la desgràcia total. Àngels. No, abans, bueno, ara ja hem perdut el... No, que parlaves de que havies pogut fer el teu programa i que, per tant, et sí. Senties com molt lliure. Jo no sé si aquesta llibertat de vegades també et fa sentir una mica sol, no? com a cap de llista enfrontant un repte com és aquest, d'entrar a l'Ajuntament, de guanyar-te la confiança de l'electorat, no sé, no? Una mica... Bueno, aquest viatge no el veig sol, que jo tinc un equip... més o menys compromès, vull dir, sobretot amb molta gent compromesa, i encara que jo m'ho faci meu aquest programa, que el programa ha sigut fet entre, no diria entre tots els de la llista, però amb molta gent de la llista, que m'han aconsellat molt bé, i hem intercanviat coses, i hem canviat moltíssimes coses, i sobre la marxa l'hem anat fent, bueno, com ha de ser un programa, perquè si no... Us ha costat trobar gent? Perquè jo tinc la sensació de que cada vegada costa més que la gent tingui ganes d'anar a una llista, la del PP o la de qualsevol altre partit en general, no? No sé si és... Molt. La resposta no és molt, és moltíssim. Moltíssim i entenc que costa molt trobar gent a qualsevol llista de qualsevol formació. Tant els municipals, com les autonòmiques i nacionals, poden no tant, però els municipals costa moltíssim, d'acord? ¿Vale? Més
encara amb un partit com és el Partit Popular, que sempre hem tingut molts problemes a la Catalunya Central i sempre hem tingut problemes ja no nostres ni per la nostra gestió, sinó vinguts de fora, i això ens ha creat, doncs encara doncs, que quan demanes algú per formar part de la llista et diguin que sí, que col·laboraran en tot el que faci falta, i així és, però el seu nom no el volen veure ni com a apoderat. Clar, i llavors costa, realment costa fer una llista del Partit Popular, de totes, però del Partit Popular ja puc constatar que costa moltíssim. Des del 2015 que no esteu en representació a l'Ajuntament de Manresa, què us fa pensar que en aquesta ocasió podeu entrar? Bueno, al Partit Popular estem en un bon moment. En aquell moment no vam saber poder transmetre el missatge correcte i la gent no el va saber... No, diguem, la gent no el va saber entendre, el que passa és que no el vam saber transmetre nosaltres correctament. I llavors això va fer que molta gent doncs votés d'altres formacions i es separés de nosaltres. Això lligat amb la corrupció que va haver-hi a nivell nacional i lligat amb d'altres problemes que va haver-hi a nivell nacional, doncs això va fer que unes municipals, totes aquestes coses es traslladés als municipals i aquí doncs, fóssim víctimes d'aquestes situacions, quan jo entenc que no tindria... Ja, entenc que no hauria de ser res, no s'hauria de comparar unes municipals amb unes autonòmiques o nacionals, però és que tothom, tot està en clau de les nacionals. I és una llàstima perquè el que faci a nivell nacional repercuteix a nivell municipal i no hauria de ser així. I la davallada de Ciudadanos potser també us afavoreix? La davallada, ja, de la mateixa manera que va afavorir que el Partit Popular baixés, va afavorir a Ciutadans al seu moment. Jo suposo que ara, evidentment, ens afavorirà a nosaltres. De totes maneres, 10 candidatures per no estar com en res, són moltes i són, diguem-ne, moltes candidatures per repartir els vots. En un moment, segurament, de desencís en general, que tampoc... És a dir, jo crec que hi ha un altre, un 11è partit, que és el de l'abstenció, que també sí. Pinta que... El que tindrà més majoritari, vots, crec jo. Serà majoritari. Sí. Sí. No ho sé, eh? Sí, perquè a més la gent jove ja ha manifestat dels 18 als 30 anys, és que passen totalment. Aquella eufòria que hi va haver-hi fa 4 anys o fa 5 anys, ara no existeix. I la gent jove estan... bé, que no els hi ve de gust, que diuen, no, és que no tinc ganes d'anar a votar. I això sap molt greu i des d'aquí nosaltres no podem demanar, ni molt menys ho farem, per qui han de votar. Però sí que aquesta gent jove, dir-los-hi, i a la gent que no és tan jove, que hi van haver-hi persones que van lluitar moltíssim perquè això fos possible. No ja només pel vot femení, que no deixaven anar a votar les dones, sinó també pel el vot. Anar a votar és un dret i és un deure. I, per tant, jo demanaria a tota la ciutadania, sobretot, jo sé que hi ha molta gent gran que ens està veient i que diuen, sí senyor, s'ha d'anar a votar. Però aquesta gent gran ho van lluitar. I ara que ho tenim, home, una cosa que tenim gratis, sí. Com a mínim, fem-la servir, no? Dic jo. I d'altres coses, si no votes, no tens dret de queixar-te. Exacte. És que un país no se pot permetre un 30% d'abstenció, perquè vol dir tots els partits, els subtinti a les eleccions, estan lluitant contra aquell 30% que no han decidit el vot. I, per tant, lògicament, això és bastant greu, perquè un 30% d'un i duret. I jo estic d'acord amb el que deia, de que la gent tindria que separar política nacional de política local. Política local, votes la persona, per molt que diguis tinc un programa d'això, però sempre valores dir, carai, aquesta persona ha fet això en el seu treball, és capaç de fer això, vull dir, vigila més la persona. I jo crec, tinc la meva opinió, que la gent quan barreja local con nacional s'equivoca molt, perquè els nacionals fan cada patinada, estan pensant a lo gran, i tot fumen una patinada. Aquell últim dia llegia en Feijó, dient, me trobo molt bé en Andalusia i estava en Badajoz, millor que s'hagués quedat a Galícia i no hagués anat a fer campanya a Badajoz, pues dient que estava en Andalusia, dir, per exemple, que l'alcaldessa, viva l'alcaldessa Ayuso, quan se presenta per la comunitat autònoma i no com a alcalde, vull dir, perjudiquen precisament a l'on local. Jo diria, l'on nacional, feu política nacional quan arribi el moment, però ara, per favor, jo diria a l'on local, no inviteu a los grans, no inviteu. I aquí jo et demanaria una cosa, dues coses que faries, que creus que Manresa faria mala, que està fent malament, i que faríeu vosaltres arreglo o intentar d'arreglar.
arreu del que estaves comentant, la política municipal és que és molt més agraïda. La política municipal, si tu tens l'oportunitat de ser alcalde o formar part del govern, comences a fer un carrer i asfaltar-lo, anem a suposar, i ho veuràs acabar. Comences a fer l'oficina de turisme, que algun dia suposo que estarà acabada, i el que l'ha començat a fer tindrà la satisfacció de veure-ho acabar. En canvi, a nivell municipal, a nivell autonòmic i a nivell nacional, veuràs a començar moltes coses que tu hauràs portat i projectes bons, marxaràs de la política i allò encara estarà encallat. Algú altre podeu tirar endavant, però tu no ho veuràs acabar. Vull dir, jo entenc, per tant, que la política municipal, en aquest aspecte, a mi és la que m'agrada, la de proximitat, vull dir, la que veus a començar les coses i les veus a acabar, segurament que les veus a acabar en 4 anys. Abans que ens diguis aquestes coses que tu faries sí o sí a Manresa, com demanava el Toni, di en favor dels polítics d'abast de Catalunya o d'abast nacional, ho dèiem al principi, arriba un moment que no saben on són, eh? Jo aquests dies he tingut l'oportunitat diumenge amb el líder d'una formació política, amb una altra persona d'un altre partit que avui en dia té un càrrec important a nivell de Catalunya, i es lleven al matí i poden començar, com va passar diumenge amb un líder polític, a Manresa i acabar al Delta de l'Ebre i anar a 4 llocs diferents, i que arriba un moment que ja diuen: a on estic? No saben ni on estan, eh? Perquè van tan col·lapsats d'actes que això és terrible. O sigui, et diuen: què faràs? Que és una de les preguntes que li farem al Josep Lluís. Què faràs l'endemà de les eleccions? I et diuen: dormir, descansar i dormir. I no poden, perquè el dia a dia se'ls està menjant. És, jo crec que massa, massa apretat. A veure que ens expliqui això que li demana el Toni. Dos coses que tu faries sí o sí, si entres a l'Ajuntament de Manresa. Evidentment, treballar contra l'incivisme. Treballar contra l'incivisme i aquesta percepció que hi ha d'inseguretat, doncs intentar anivellar-la, intentar doncs canviar-la, però bàsicament incidint en l'incivisme, perquè és que una cosa porta a l'altra. El fet que hi hagi aquest incivisme, que per cert és molt gran, si parlem de seguretat, Manresa no té un nivell d'inseguretat superior a una altra població de la seva tipologia. El que passa és que sí té molt incivisme, i llavors la percepció que es dona subjectiva la gent que està als carrers és que això pot portar-te a delictes, i pot portar-te a fets antisocials, i pot portar-te a que tu puguis patir qualsevol cosa, i és cert també, perquè això porta una taxa de delicte que és objectivament, vull dir, que són reflectides a qualsevol relació que surti oficial. Quan parles d'incivisme, a quines conductes et refereixes en concret? Incivisme, veure el carrer és una cosa incívica. Veure el qual. Sí. Cridar és una cosa incívica, escopir és una cosa incívica. Defecar al mig del carrer, sí, clar, que ho estan fent aquests dies al Passeig de la República. I d'altres coses que no voldria... Que no, clar. Sí. Una noia fa 2 dies al Passeig de la República, no repetir les paraules que va dir, i es va baixar les calcetes i es va posar a defecar al mig del carrer. No, de dia, eh? Vull dir, no és que diguis, home, a les 4 de la matinada que no passa ningú i tenia allò que diuen en castellà, un apretón. No, ho estava fent públicament. Com una cosa normal. Jo penso que Manresa ha normalitzat aquest incivisme. Exacte. I el té estructural. Vull dir, bueno, estem veient que això està passant i com que ningú fa res, bueno, ho donem com una cosa, un fet normal. I de normal no en té res. I si tu em demanes què és el que jo faria, seria donar eines a la policia, bueno, que ja les té. Però si des a nivell polític no incentives que actuïn com haguin d'actuar, pues, jo sí que faria que complissin el reglament, vull dir, complissin les ordenances, punt, ja està. És que així de senzill. Mira, les ocupacions, hi ha premeditació, traïdoria, i abans es deia nocturnitat, no, diurnitat. Sí. A l'extrem, que en aquests moments hi ha una ocupació que sap l'Ajuntament de Manresa, que sap la policia local, que sap Mossos d'Esquadra, al carrer Botí de Manresa. La saben des del primer dia, eh? No els han fet fora. Ja hi ha unes persones que ara estan evitant, que estan cometent un delicte, que és punxar la llum del carrer, això és delicte, i que, a més, tenen la cara dura de que fa uns dies hi va haver-hi doncs una fuita de gas al carrer Sant Miquel. Els edificis del carrer Sant Miquel doncs donen al carrer Botí, i aleshores doncs amb molt bon criteri es va sitiar, per dir-ho d'alguna manera, es va tancar que no es pogués passar. Hi havia policia local, hi havia Mossos d'Esquadra, i una d'aquestes persones que viu en aquest pis ocupat va dir: deixeu-me passar, que jo visc aquí, amb tota normalitat, i ho va demanar a la policia, que el deixessin passar perquè vivia allà.
en una casa ocupada i no el van deixar passar, suposo i espero i desitjo, però ells ho manifesten d'una manera totalment pública sense cap tipus de problema. Per tant, un cop més dic el que vam dir fa uns dies i des d'aquesta plataforma que nosaltres tenim, de què diuen, no, és que els números ens expliquen una altra cosa. Molt bé, doncs, denuncieu, denuncieu, denuncieu. Si algun dia és una realitat que tenim l'oficina del Passeig de la República, doncs aneu aquí al centre de Manresa i, si no, per favor, que us acompanyi qui faci falta i si hem de venir nosaltres, us acompanyarem. Aneu als Mossos i denuncieu el que us estigui passant. Furs, la nova plaça Neus Català, antiga plaça Cris Rei, doncs, escolta, un desastre el que està passant a segons quines hores, gent gran que no gosen anar als caixers automàtics que hi ha en allà perquè tenen por, doncs que la gent denunciï. Si ens diuen que la manera és denunciar, omplim Mossos d'Esquadra i Policia Local de denúncies del que està passant, perquè si no els polítics diuen que això no està passant. I home, la gent devem ser molt tontos, perquè ho veiem, ho patim i ho vivim. Per tant, el que està dient ell. Si no hi ha denúncia, no consta enlloc. Exacte. I llavors, clar, surten les taxes de delinqüència i diuen, no, és que estem en números d'abans de la pandèmia, ara estem molt igualats. Sí. A part que no és veritat, que hi ha un 14% de delictes, delictes penals, un 14% que no són doncs, ni temes sexuals, ni tema de violència de gènere. Exacte, violència de gènere, que no són d'això, i qui hi és, vull dir, aquest moment hi és, vale? A part de la xifra negra, que el que estàs comentant, Pilar, que no es denuncia, vull dir, tot això hi és. Clar, és que, per exemple, una persona gran que va pel carrer i li fomen una estrabada del bolso, o una persona gran que li donen una empenta, home, aquella persona, les seqüeles que li pot provocar això, amb una persona jove potser no tant, però una persona gran, l'ensurt que té, el disgust que passa, tot això és un món. I és molt greu que estigui passant això. I que no se li dona importància, no? És que aquesta persona total li van fer una estrabada, no li van fer res. Oh, bueno, és una estrabada, escolta'm. Sí, l'han tirat a terra. No ajuda a crear un no clima ajuda, de convivència. Exacte. I és així. I hi ha imatges. El que està passant aquests dies, demà ho comentarà la presidenta de l'Associació de Veïns de les Escudines, la Carme Carrió, el que està passant és molt greu. No es van enfrontar l'altre dia dues bandes, no. Eren els veïns, una vintena de veïns, que van dir prou amb unes persones que estan ocupant una casa i que estan al mig del carrer i que allà presumptament s'hi ven droga i que això no pot ser, això no pot ser. Que ha passat a d'altres llocs, sí, però mal de muchos consuelo de tontos a mi no em val. A mi no em val. I que s'ha de fer alguna cosa. I jo crec que s'hi pot fer. I bé, el Josep Lluís... El que estava comentant, si em permets... Sí, tant. De l'acumulat del gener al setembre del 2019 al 2022, deien que havia tot era una bassa d'oli quan es va reunir la taula de seguretat, i això no és exactament així, perquè de delictes contra la salut pública van augmentar el 30% els robatoris de cotxes, van augmentar els furts un 4,5% i van augmentar els delictes penals, que és el que estava comentant, un 14,5%. Delictes contra la indemnitat sexual i contra la llibertat sexual s'han mantingut un 67% amb 9 d'aquests delictes en penetració. Jo penso que no és per tirar coets amb el que teníem en aquests moments. Perquè que tu facis una taula de seguretat i diguis, no, home, ja anem força bé. Perdona, no. Per nosaltres no anem bé. Això sense comptar les ocupacions. Que m'estaven comentant, i aquí, i amb l'altre dia vaig veure que l'alcaldable, Marc Eloi, deia que, clar, quan li vas demanar per aquesta data de 1.700 ocupacions que hi ha a Manresa, que ell no li constava. Primera, molt malament, perquè ell com a alcalde ha de saber exactament les ocupacions que té la seva ciutat. I si no ell, la seva gent que té a les regidories de seguretat. I et diré més, hi ha d'altres alcaldes de municipis d'aquí, propers d'aquí, que tenen identificats totes les ocupacions i tenen identificats la persona que està fent aquesta ocupació. No? De diferents partits polítics, eh? Aquí no entrem amb el partit polític. No. Llavors... Què faríeu vosaltres amb el tema ocupacions, concretament? Com ho portaríeu si veieu que hi ha, en aquest cas, 1.700 ocupacions? Això d'avui a demà no es poden treure, eh?
Però és que seguirem el fil, voldria dir, d'aquestes sí. 1.700 ocupacions que jo estic dient, que clar, l'únic que està dient s'ha de ser que hi ha 1.700 ocupacions, soc jo, però jo això tampoc m'ho he inventat. Clar, si ell sap que aquestes 1.700 ocupacions no és veritat, que em diu que no és veritat, que té ell la dada real, que tampoc la té, llavors com pot dir-me que aquestes 1.700 ocupacions no és certa? Jo vaig estar mirant tres estudis, un és d'Institut Elcano, l'altre és un institut de SABBA, que és de propietaris de pisos de lloguer a nivell estatal, i un altre institut reconegut sobre governança i economia. I els tres estudis, doncs, tothom explica les seves coses i la manera que està enfocada, però tots tres venen a dir que a Espanya hi ha 100.000 ocupacions. Wow. 100.000 ocupacions, i d'aquestes 100.000 ocupacions, 43% estan a Catalunya. I majoritàriament d'aquestes 43%, que són 43.000, estan a la província de Barcelona. Llavors només es tracta de fer números. Es tracta de fer números, vull dir, per població i habitatges, fes una relació, fes números, que comptes de sortir a Manresa. I el número aquest surt d'aquí. Torno a preguntar. Si entra a l'Ajuntament de Manresa, com s'aconseguirà que no hi hagin aquestes 1.700 ocupacions? Aviam. Mira, l'1 de maig es va fer una gran manifestació, i es va ocupar un bloc, i va ser una cosa com molt normal. Es va fer una ocupació de tot un bloc. Una festa. No, es va ocupar el bloc. No, perquè dic que es va fer com una festa. Sí, exacte. Vale. Pues a partir d'aquest moment, vull dir, l'Ajuntament, suposant que el bloc fos un gran tenidor, és igual, l'Ajuntament, a partir d'aquest any, per una llei autonòmica, ja pot denunciar. Clar, si no denuncies, evidentment, ningú anirà, la policia no anirà a treure ningú, però l'Ajuntament ja està obligat a denunciar a partir del febrer d'aquest any. Vull dir, en pisos de grans tenidors, ell pot fer la denúncia, pot posar-la, i la policia té que actuar. A més, era una acció, era una usurpació, és que l'ocupació està parlant d'ocupacions i ocupació no existeix. Vull dir, el Codi Penal, l'ocupació no existeix, són usurpacions. Vale? I era una usurpació fraganti. Vull dir que l'estàvem acabant de fer, la policia té que actuar, ja per ofici. I no es fa. Ja, a mi que em perdoni, però aquí hi ha un culpable. O és el cap de la policia, o és el cap del que li està per sobre seu. És l'alcalde, o és el regidor de la Seguretat. Uh-huh. Clar, perquè tu no podràs culpar el que és la policia, ni els catalans de policia, ni el cap de la policia, evidentment. Ells segueixen les seves ordres. Uh-huh. Les ordres que els estan donant. I allò era fregant, vull dir, era una cosa fregant. Vull dir, t'estan ocupant, actua, tens les eines per fer-ho, eh? De totes maneres, en el tema de la ocupació, així en general, no conec aquest cas en particular, però no tot s'esgota en un tema de seguretat, perquè clar, aquesta gent la fas fora i en algun lloc ha d'anar, diguem-ne, i traslladar el problema al carrer, no sé si augmenta o si disminueix o augmenta la inseguretat, diguem-ne, tenir gent al carrer que no tens on ficar-los, vull dir que les mesures per acabar amb l'ocupació segurament no s'esgoten en la policia, sinó que hi ha d'haver altres mesures perquè, si no, els treus de casa però els deixes al carrer i què fas d'aquesta gent, no? Hi ha d'haver prevenció social i prevenció comunitària, però ja és que la solució no és ocupar la propietat privada. No, jo no t'estic defensant l'ocupació, però que el problema és més complex que només de policia i de seguretat, sinó que per abordar el tema de l'ocupació l'has d'abordar d'una manera global. Aquesta gent els treus d'un sostre i els has de portar en un altre sostre, perquè si no estaran al carrer i precisament no, segurament no amb una actitud, diguem-ne, gaire conciliadora. Totalment d'acord, però la solució no la té que donar un particular, eh? La solució la té com a l'administració, i en aquest cas l'Ajuntament o la Generalitat. Sí, per això, i com a candidat heu de tenir una proposta que no inclogui només la policia, sinó que inclogui també altres mesures, diguem-ne, no? Una prevenció social, vull dir, fer polítiques d'habitatge, polítiques de buscar que la gent es pugui... Ja no, clar, és que l'ocupació et ve a remolc de moltes coses, però si tu ajudes a la gent que pugui trobar feina, que pugui estabilitzar-se, que pugui funcionar i integrar-se correctament, l'ocupació serà una cosa que poder farà com ja que ho fan, perquè intenten, que és un mode de viure, una manera de que
no pagues el lloguer, t'enganxes per aquí, com que ningú et diu res, doncs viva, anar fent, m'entens? Mm. El que passa és que segurament el món de l'ocupació és, diguem-ne, sota una mateixa etiqueta hi ha moltes situacions, moltes persones, hi ha, probablement hi hagi gent que tingui necessitat d'un habitatge que no té, hi ha gent que ho faci com a estil de vida, hi ha gent que ho faci per diversió, hi ha gent que... Hi ha màfies, vull dir, hi ha gent que hi faci negoci, també, sí. Per suposar que sí, hi ha molta gent que hi ha màfies, venen allà... Jo estic d'acord, el problema és de l'administració. Nosaltres, com a privat, no hem de fer d'administració. És l'administració la que ha de solucionar el problema. I crec que a nivell nacional han tingut oportunitat de poder solucionar aquest problema, a més del que a nivell local diu actuació de la policia, incivisme, etc. Com? Tots els espanyols hem donat moltes peles per recuperar els bancs. Els bancs estan plens de pisos que tenen buit i que això pertany al govern, perquè l'ha prestat diners i no els ha tornat. Ja tindrien que haver començat a nivell nacional a dir aquest piso, o me torneu les peles que hem donat, o me doneu aquest piso per a convertir-los en una cosa de tipus social. Negociar-ho, sí. O sigui, d'haver una política nacional. I a nivell local, el que no pot haver és inhibició. Com estem veient, no? A Manresa ha hagut una gran inhibició. Làstima que avui no estigui Josep Maria Badia, que l'ha sentit a prop de casa seva, al merder que tenia, quan l'ordre era tanquem una botica que no vengui alcohol fins a tal hora de la nit. El que no pot ser la plaça Porxada, el que estava corrent, els veïns tenen dret a dormir, perquè el dia següent han d'anar a treballar. I no la cosa. Ara tant, ja està prohibit, a partir de les 11 de la nit. Ara, sí, bueno, mira el que ha costat, perquè mira que hem reclamat des d'aquí i d'això que els veïns han tingut que protestar a tota pastilla. Vull dir, és veritat que per evitar el problema, que lògicament és un problema humà, no som nosaltres els particulars, si tens un pis, que vinguin i te lo agafin. Això no pot ser, tu. Entens? Ha de ser pues, política nacional que habiti. Ara arribem a eleccions i gota la de pisos que si prometen que sortiran al presó. I a la que s'acabi l'elecció, tota aquesta promesa s'acabarà. Hasta esperar dentro de 4 anys, quan ha d'haver una gran política nacional. Sí, sí. Però l'aspecte local, hasta on arriba, no pot ser permissiu. No, pues, ja me'n recordo al principi que protestaven els comerciants de Barcelona que diu la Colau està més a favor de los manteros que de la gent que estava allà. I quan la policia va voler actuar, al revés, va començar a expedientar policies. Vull dir, això no és una política de... Vull dir, va començar a expedientar policies per l'actuació que havien tingut con los manteros. O sigui, si te poses a favor d'uno... Si no s'han recolzat... El que passa que amb el tema aquest de l'habitatge, i el tanco perquè parlem d'altres temes, aquí hi ha una situació, jo m'he trobat moltes persones que ens veuen i que ens escolten i que em diuen, escolta, nosaltres vam venir dels nostres pobles perquè no podíem viure, arribàvem a Catalunya i ens havíem d'espavilar. Ningú ens ajudava. Ningú ens va donar res. Ens vam haver de ajudar nosaltres mateixos, anar a casa d'una família, rellogats o com fos. Dormir sota el pont, hasta que quedaven rellogats. Vull dir, en barraques. Bé, tota aquesta gent es van haver d'espavilar. Ara està molt bé que la societat avanci i que vulguem ajudar a tothom, però que tinguem en compte aquest passat que hem tingut de persones que s'ho van haver de fer absolutament tot per entrar en la societat, treballar sí, moltes hores, tant com van poder. Clar, ostres, hi ha aquestes diferències que a vegades jo em plantejo on estava la justícia en aquell moment i on està la justícia ara, perquè clar, aquestes famílies que van venir, que s'han comprat un pis, que viuen en un pis i que han anat estalviant abans passeta a passeta, ara euro a euro, per tenir l'apartament a la platja, i que ara per tenir un apartament a la platja els hi ocupin, els hi posin més impostos, etc etc, també dius, home, just ben bé no ho és, just ben bé jo no trobo que ho sigui. Ara això té un culpable, eh? Ah? Sí. El tens localitzat? Totalment, tothom ho tenim localitzat. El culpable es diu Partit Socialista Obrer Espanyol. I amb el Sánchez, que va fer els reals decrets a partir del tema de la pandèmia per
famílies vulnerables que no els poguessin desnudar, i s'ha anat reformant tres vegades aquest mateix Real Decret, se n'han fet d'altres, que era un atemptat contra la propietat privada, i finalment s'ha fet la llei, la llei de vivenda, que no sé si tindrà algú de bo, però el que sí té, que si una persona que està llogada i deixa de pagar, no el pots fer fora de casa. Vull dir, el culpable el tenim localitzat, cuidado, i està recolzat per Esquerra Republicana de Catalunya. Vull dir, més clar? Escolta'm, un tema que segur que al Toni li agradarà molt que en parlem, que és la mobilitat. A veure, com tenim el tema de la famosa i meravellosa C55, la mobilitat per Manresa, que també, déu-n'hi-do, a vegades, aquella rotonda que tenim, una molt maca, que és la de Prat de la Riba, una senyora rotonda, i l'altra que és més esquifideta, que és la de la Bona Vista, que, evidentment, a segons quines hores del dia, allò no engulleix ni per casualitat. Com tenim la mobilitat, o què faríeu vosaltres perquè la mobilitat, sobretot en carretera, i ja no dic el tren, ja, el deixo gairebé. Bueno, el tren és una cosa totalment important, perquè el que és Rodalies, la pega que no s'ha invertit des de fa molts, molts anys, hi hagi el partit que hi hagi governant a Madrid, i des d'aquí tampoc s'han fet massa esforços perquè des de Madrid vingués gran cosa. També és cert que Adif ha invertit el 90% de tot el seu pressupost amb els trens d'alta velocitat, amb els AVEs, i en Rodalies pues, ha invertit el que les deixalles, que ha sigut un 10, un 15%, i a Catalunya pues, ha tocat pues, un 10% d'aquest 10 o 15%, vull dir que total no li ha tocat res, s'han deixat de la mà de Déu des de fa moltíssims anys. Per tant, s'ha de treballar i s'ha de fer molt per Rodalies, perquè si no, no anem bé. Vull dir, el que no pot ser que tu vulguis anar a Barcelona i tardis una hora i mitja, o tardis una hora i quart, o tardis, vull dir, a sobre, si tens sort que funcioni el tren aquell dia. Això s'ha d'arreglar. Si vosaltres entréssiu a l'Ajuntament i governéssiu a Espanya, què faríeu perquè Manresa això se solventés? Lo de Rodalies o les ocupacions? No, les Rodalies, parlo. Perquè, clar, com tu molt bé deies, ha manat tothom a Madrid, sí, i no s'ha solventat res. No, no, també ha manat el Partit Popular i tampoc s'ha solventat res, perquè Adif ha invertit allà on tenia que invertir i ha pensat a Rodalies com si fos... Però sembla que si tu manes a Madrid, llavors allò una mica... Et coneixes i és més fàcil... Sí, que... més fàcil. No? No. No. Bé, que no, Jo només hi ha una cosa que sí que et podria dir, que vaig comentar-ho l'altra vegada que vaig estar aquí, i em sembla que ho saps perfectament, era sobre la C-55. Sí. La C-55, evidentment, tenim una carretera que s'ha de desdoblar i hi ha molta necessitat de desdoblar-la, tant en els dos sentits de marxa, tant de pujada com de baixada, i des del Castellbell i el Vilar fins aquí a Manresa, evidentment, i cap a Berga ja està desdoblat i està correcte. Però l'any 96... va venir a fer campanya aquí a Álvarez Casco, que era secretari general del Partit Popular. No? I va vindre aquí a Manresa, que ho van imitar aquí a Manresa, i va dir, de pas, es va arribar fins a Berga. I un cop estava allà a Berga, ell va fer el seu míting, va fer la seva exposició, i ens va demanar, amb el president local, amb el president comarcal que hi havia llavors, el president de tant d'aquí al Valles com del Berga, que podia oferir per copsar el vot de la gent de Berga. I els va dir, home, doncs ho tens molt fàcil. Tu demana'ls, digue'ls que els hi promets que els hi fas el desdoblament de la 1413 llavors de Castellbell, o des de Martorell, perdona. No, aquesta és la 1411, era, no? Sí, 1411. Sí, 1411. Des de Martorell fins aquí a Berga. Diu, ah, doncs de fàbula. I ho va prometre? Ho va prometre. Ho va prometre? Ho va prometre, és molt fàcil. Bueno, exacte. De moment ho va prometre. I vam guanyar les eleccions per majoria absoluta. I resulta que Álvarez Casco va ser ministre de Foment. I al cap de, no sé, cap d'un any o menys, li van anar a trucar a la porta els d'aquí. I li van dir, senyor Álvarez Casco, ¿se acuerda lo que prometió? Diu, oh, caramba, ¿de dónde? Diu, en Berga, que prometió la carretera de doblar-la. Diu, ah, sí, és veritat. I va començar a fer els estudis per poder-ho fer. I quan ho va tindre més o menys plantejat, o, en fi, que va poder tocar la porta de la Generalitat, va dir... Nosaltres venim aquí a desdoblar aquesta carretera des de Martorell fins a dalt a Berga. I en aquell moment hi havia el govern de Pujol, no sé quina porta van anar a tocar de territori, i van dir, un moment,
aquesta carretera és autonòmica, vostès no hi poden fer res, aquesta carretera. Si tenen interès té deixar aquests calés, deixi'ls aquí que nosaltres els distribuirem. Evidentment, Albert Cascos, el fill, que va portar les negociacions, li va dir que sí. Que sí, què? Que sí. Que vagi a pujar a Montserrat i hi fiqui un ciri, aviam si algun dia es desdoblarà. I així es va acabar la cosa. Completament d'acord. Bueno. Jo que estava de testimoni, la Dolor Montserrat, si no deixa sí, la titularitat de la C-55, està desdoblada. Sí, i s'han negat a fer-ho. Sí, senyor. I com sí, senyor. No va ser això... És una cosa, com que no va ser això, per el que respecta a la C-55. És una cosa que això... Testimoni sí, senyor. És una cosa que és veritat. Que no se sap altre, i s'hauria d'anar a conèixer. Perdona, en honor a la veritat, em va facilitar el senyor Codina, president de la Càmera, i a mi, una entrevista con el Benigno Blanco. I vam evitar que se tanquessi la línia de Lleida, que la de Puigcerdà ja estava en inici de tancar-la, i vam evitar que se tanquessi la línia de ferrocarril fins a Lleida. Con una justificació, li vam dir, tota la comarca del Bages és un futur per agafar l'AVE a Lleida, no anar a Barcelona i tornar. I me'n recordo les paraules del Benigno Blanco, que va dir, no hi ha hagut cap polític català que me digui el que m'està dient la societat civil en aquest moment. I ja va cridar al seu director, va dir, a portar aquesta línia no se tanca. I va començar a electrificar i se continua electrificant. Mm. Per tant, les coses, pues, jo he sigut testimoni en això sí, que deies, sí, sí. I com se va negar, va dir, dóna-li les peles, això és veritat, que nosaltres sabem d'on informarem. Però la Dolors Montserrat, que em va signar la proposició no de llei al Parlament en l'any 2000, i el Parlament va aprovar per unanimitat sí, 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 sí. El desdoblament, estem al 2023. L'altre dia, en la Càmera de Comerç, entre mosses se lo tirava en la cara. No me digui que la societat civil no en fa res. Si cas el Congrés, els diputats d'aquí no en fa res, perquè una proposició de llei aprovada per majoria sí, sí. I que no se complen, passen 23 anys. Sí, sí, sí. Bé, doncs hem constatat que el que ens deia el Josep Lluís era veritat, no, perquè estava ell de testimoni. Està molt bé, està molt bé, això. No, és de veritat. El papa i el Bibi, tu. El que és així, el que és veritat i el coneixes no pots deixar que passi. Ara ja se jugaran, eh? Hem d'anar cap a les 10 preguntes ràpides. Sí, sí, perquè és que ens queden ja 4 minuts per acabar. Aquí passa el temps molt ràpid, molt de pressa, sí. A veure, 10 preguntetes ràpides. Què li fa por? Què em fa por? Em fa por... la por és un sentiment de... a lo desconegut, fa por el que és desconegut. Un cop ho coneixes, pot ser fàstic o pot fer repulsa, però bé, ja no fa por. Què li il·lusiona? M'il·lusiona moltes coses i m'agradaria que... Em faria molta il·lusió poder ser part de governança dins de l'Ajuntament de Manresa a partir del 28 de març. No oposició, governança. Perdó? O sigui, estar en el govern, no a l'oposició. Governança. Que tingui l'equilibri per poder decidir. Molt bé. Compra de proximitat, de gran superfície o d'internet? Jo compro els mercats com puc, quan el de Font dels Capellans, com la Sagrada Família, compro les grans superfícies perquè no hi ha més remei i compro per internet perquè tampoc tinc altra solució. Avui ha estat a la Font dels Capellans? Sí, s'ha trobat amb Oriol Junqueras? No ho sé, m'he trobat amb el que m'ha vingut les olives, que són boníssimes. No s'ha trobat amb cap més polític? No. A la parada de les olives està sota casa meva, eh? Que consti. Sí. Hi vaig cada setmana. Amb quin personatge polític s'emmiralla? En cap. Quin és el seu lema de campanya? Ens acompanyes? Què li està enfadant de la campanya electoral? Res. Li està bé, com ho està anant? Ferragosa, sí, cansada, sí, sí. Però que m'enfadi no m'enfada res. Com passarà el 28 de maig? El 28 de maig? Amb un penjoll que posarà apoderado. Apoderat. N'ha trobat d'apoderats? Sí. Que els he fet, sí que els tinc fets. Que hi siguin aquell dia, espero que sí. A qui trobarà a faltar el dia de les eleccions? A ningú. Què farà l'endemà de la jornada electoral? Espero poder-ho celebrar. I si perd per 10 vots, liderarà l'oposició? No hi ha perill. Home,
Això és sinceritat, eh? Això és sinceritat. Home, porten, com dèiem, des del 2015 sense representació a l'Ajuntament de Manresa. Imagino que la seva màxima il·lusió seria superar aquest topall, no? De poder-hi ser, tenir sí. aquest 5% de votants. Intentar, doncs... Pues, jo treballo per poder aconseguir-ne 3. Si aconsegueixo 2, seré supersatisfet. Molt bé. Escolti, doncs que tingui molta sort. El dia 28 és el dia decisiu i que vagin molt bé aquestes eleccions d'aquest 28 de maig. I gràcies per ser avui aquí al programa. Gràcies a vosaltres per invitar-me. Faltaria més. A Toni Negro, sí. Me deixes un segon. Com la porta no s'està cascant, hem d'anar a Barcelona, resulta, actualitzar tot el censo electoral cada uno. Al final hem pogut... Però ara parlem del Barça, no? Sí, que Barça. Vale. Al final hem pogut aconseguir que en vez d'anar a Barcelona lo puguem fer a la penya. Per tant, los socis del Barça que vulguin los dimarts i dimecres d'11 a 12, nosaltres farem aquest favor i podrem actualitzar el censo. Esteu al carrer Guimerà? Al carrer Guimerà, a la penya. Molt bé. I si és el dimecres, de 5 a 6 de la tarda, però... A la tarda ha de ser confirmar-lo trucant al telèfon. Però sempre fixo, dimarts i dimecres, de 11 a 12, tu. Perfecte. Evitem que se Àngels, desplaci. Àngels, informació de servei. Exacte. Parlant de servei, a final de curs esteu ja, no? A la FUP, més o menys? Bueno, enfilant al final FUP, de curs. A FUP, un 10. Vaig anar a l'excursió que van organitzar els seus sèniors i ella anava de jefa i vam anar a veure lo de les flors i va ser tot un èxit. Anar a Girona. Ah. Vam anar a Girona a veure el Call Jueu, la catedral i el Museu del Cinema, que és excel·lent. Jo vaig quedar parat, eh? Si no hi heu anat, no me lo pensava pas. No hi he estat. Excel·lent. I on està? On està, de Girona? És el centre. Però a la zona on hi ha el Call Jueu i la catedral o a l'altre cantó? Sí, a prop, està a prop d'allà, però molt bé, molt bé. Molt bé, i pels que havien vist Juego de Tronos s'ho deuria passar bomba, perquè hi ha moltes escenes de Joc de Trons en allà, com l'escalinata i tot plegat, molt bé. Bé, doncs acabem aquesta tertúlia, aquest programa amb el Josep Lluís Javaloyes. Tens aquí la teva càmera, tens un minut per demanar el vot als nostres espectadors. Endavant. Gràcies. Ens hauríeu de votar perquè hem elaborat i hem estudiat les necessitats del municipi de Manresa i dels seus ciutadans i hem confeccionat un programa que dona resposta a totes aquestes necessitats. Una part econòmica, una part social, recolzant el tema dels avis i les àvies a casa, en tema d'assistència i en tema de polítiques actives, i finalment un tercer apartat de seguretat i mobilitat. Nosaltres no pretenc donar res de contingut buit, l'únic que sí aspiro poder complir i treballar empàticament per aconseguir una Manresa més segura, una Manresa més neta, més dinàmica i més pròspera. Per tot això us demano el vostre recolzament i que el 28 de maig ens pugueu votar. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Lluís Javaloyes, per estar avui aquí, el representant, el número 1 de la llista del Partit Popular de Catalunya, als comicis del 28 de maig a la ciutat de Manresa. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a l'Àngels, gràcies al Toni per ser avui a la tertúlia i simplement recordar-vos que aquest programa el podeu tornar a veure a Canal Taronja de Televisió a 3:45 de la tarda i a les 10 de la nit. I seguint amb les entrevistes, recordar-vos també que a les 9 del vespre tindrem l'entrevista amb Anjo Valentí a Canal Taronja del Partit dels Socialistes de Catalunya a Manresa. I dir-vos també que us esperem el diumenge a 9:15 del vespre. A partir d'aquesta hora tindrem el programa electoral a Canal Taronja de Televisió per saber tots els resultats dels comicis a la Catalunya Central. Fins demà. Adéu-siau.